L'estació ferroviària de l'Hospitalet de l'Infant compta des de fa pocs dies amb un nou servei de megafonia, així com pantalles amb informació sobre els horaris dels trens i les possibles incidències que pugui haver-hi, entre d'altres. Tot i que en el període de proves el servei es va realitzar exclusivament en castellà, un cop establert el funcionament normal, tant les pantalles com la megafonia són bilingües, o sigui, realitza tant en català com en castellà. Aquests nous serveis s'afegeixen a les remodelacions que l'estació ja havia fet anteriorment, com ara la col·locació de cartells informatius.